Llavors, Teng anirà més lluny. Per fer les reformes necessita capital i aprofita l'ocasió quan el president nord-americà, Jimmy Carter, el convida oficialment al gener de 1979. Número 3 del règim, Teng és rebut amb els honors reservats habitualment als caps d'estat. Els dirigents nord-americans estan encisats. Des del principi em va impressionar la seva perspicàcia, la seva vivacitat i la capacitat per delimitar els problemes. Era molt directe. Es percebia molt bé que tenia totes les qualitats d'un gran líder. El que era important no era el que deia, sinó més aviat el que no deia. No feia servir vocabulari marxista com els altres. Senzillament, sabia que un acostament purament dogmàtic no portaria enlloc. El viatge oficial a territori enemic es transforma en un triomf. A tot arreu on va, Teng es mostra participatiu, com aquí, a Texas, on desencadena passions entre la gent. Ho tenia tot molt ben calculat. Em sembla que es va divertir de debò durant la seva estada. Estava impressionat pel dinamisme i la diversitat de la societat nord-americana. I al mateix temps, mirava de popularitzar la seva imatge i la de la Xina als Estats Units. Teng era conscient del fet que els nostres dos països havien estat enemics durant 20 o 25 anys i que ara establíem noves relacions. Mirava de donar un rostre humà al govern xinès i al Partit Comunista. Ara, Teng sap que podrà comptar amb els Estats Units i amb els seus homes de negocis el dia en què haurà de recórrer el capital estranger. Això és el que farà tot just 3 mesos després del seu viatge al país de l'oncle Sam. En una petita part del país, assaja les eines del capitalisme. La Xina s'obre discretament a l'economia de mercat. Teng tenia molta confiança en si mateix i encara molta més en la Xina. Per ell, el capital estranger, les tecnologies i els mètodes de gestió occidentals no eren ni socialistes ni capitalistes. Eren ideològicament neutres. Deia que eren invencions de la societat capitalista, però també deia que es podien aplicar igual de bé a la Xina. Encoratjats per Teng, els diaris del carrer floreixen. El mur de la democràcia, que els pequinesos han fet seu, hi reneix l'esperit crític. L'objectiu principal és el número 1 oficial del règim. Aquestes crítiques van bé a Teng. I a Teng li ve de gust carregar encara més la tinta. Teng havia previst fer un discurs durant la reunió del 30 de març, una reunió que havia de fixar la línia política del partit. Aquest discurs l'havien redactat els meus amics de la revista de recerca sobre el treball teòric. Aquest text abordava obertament la qüestió de la democràcia. No s'ha d'oblidar que, en aquells moments, era Teng el que donava suport al mur de la democràcia. Però, de sobte, tot canvia. El març de 1979, Wei Qingsheng, un pequinès més agosarat que els altres, reclama la democràcia sobre el mur del mateix nom i titlla Teng de nou dictador. Teng s'irrita. Wei Qingsheng és condemnat a 15 anys de presó i el mur de la democràcia prohibit. I encara pitjor. 5 dies després, Teng canvia radicalment de rumb. Anuncia els 4 principis fonamentals segons els quals pretén dirigir la Xina. La via socialista, la dictadura del poble, el pensament de Marx, Lenin i Mao i la direcció del Partit Comunista. No podia entendre aquell viratge de 180 graus.
però no podia dir res. Érem en un impàs. D'una banda, necessitàvem Teng per lluitar contra el clan dels conservadors, i de l'altra, no estàvem d'acord amb el que acabàvem de sentir. Tothom tenia moltes coses a dir, però no ens podíem expressar. Estàvem molt tensos. Amb raó, perquè Teng acaba de canviar la democràcia pel canvi. I per desfer-se de Hua Guofeng, acaba de trair tots els que havien cregut en l'obertura política. Una última maniobra que l'ha convertit en el número 1 incontestable. Des de llavors s'instal·la el sistema Teng. Canvi, sí, però res de tocar el partit. És una actitud pragmàtica. Segons Teng, es pot fer de tot per augmentar el desenvolupament amb la condició de no tocar els quatre principis fonamentals. Teng no era oportunista, més aviat diria que era patriota. També s'agafava fort al seu poder. Segons ell, el fet que el partit mantingués el poder amb fermesa era en interès de la pàtria. El 1980, Teng és l'únic que decideix. Falta un detall. Com conciliar l'herència de Mao amb el capitalisme anunciat? Teng havia proposat jutjar Mao de la manera següent. El 70% de la seva política era bona, el 30% dolenta. Però el judici sobre una persona no es pot mesurar d'aquesta manera. Per nosaltres, aquest judici del 70-30 ressonava com una fórmula buida. Teng sabia molt bé, sobretot al començament de les seves reformes, que no podia renunciar a Mao. Si renunciava a Mao, l'expulsarien del Partit Comunista i necessitava el partit per dur a terme el seu programa de reformes. Va adaptar el partit als seus projectes de modernització. En una reunió sobre la història del partit, Teng va declarar: "Hem de simplificar les coses. De moment diem que Mao tenia més mèrits que defectes. Si en el futur altres dirigents volen tornar a qüestionar Mao, serà el seu problema." Des d'aquell dia, a la Xina, la sort està tirada. Fins a la seva mort durant 17 anys més, Teng farà els últims retocs al seu estrany sistema. Una economia de mercat capitalista dirigida amb mà de ferro pel Partit Comunista. En definitiva, enriquiu-vos com us sembli bé, però sigueu conscients dels límits. Avui, 30 anys després, ha canviat aquest discurs? Per sortir de dubtes, hem tornat a l'escola central del partit, on els fills de Teng fabriquen els nous dogmes. Volen saber si la Xina continua en el camí del socialisme? Des del nostre punt de vista, sí. No ens desviarem cap al capitalisme. Únicament adaptem el socialisme a les nostres necessitats, a la nostra pràctica. Teng pot dormir tranquil. Els seus fills han après bé la lliçó. Llavors, Teng és mort? De cap manera. Fins i tot es podria afirmar que la seva herència encara pot servir a la Xina durant molt de temps per recuperar el seu lloc i, qui sap si un dia, conquerir el món.